L'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat té el plaer de presentar-vos amb gran il·lusió l'edició d'enguany de Més dones a la Batalcu, una iniciativa transformadora destinada principalment a nenes i dones, on han participat més de 600 persones i que ha deixat una empremta significativa a la nostra ciutat. Un projecte que aquest any ha estat premiat per la Generalitat de Catalunya amb el Premi Dona TIC a la categoria d'iniciativa referent d'entitat o institució. Un any més, hem treballat activament amb les escoles i amb la ciutadania d'Esplugues, oferint tallers tecnològics gratuïts per a totes les edats. Des de Més Dones al CUP, volem inspirar i capacitar les dones de la ciutat per construir un futur on la diversitat i la igualtat de gènere siguin pilars fonamentals a les indústries tecnocientífiques. Enguany, hem tingut la sort de comptar amb la Neus Sabater, com a ambaixadora de l'edició 2023. Veieu? Les bateries que fem servir són paper, plàstic... Perquè el que vam veure és que les piles de botó aquelles, que del test d'embaràs eren per 3 minuts, i sobrava un munt d'energia, vam dir, però això està sobredimensionat, no? És com tenir una taula per 50 comensals quan estàs només dinant amb la sogra. Dius, doncs tota la resta de la taula perquè la vull, no? La Neus és investigadora del CSIC a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona i va inaugurar el projecte amb la seva interessantíssima xerrada sobre bateries sostenibles a la Terra i Mart. Hem treballat amb més de 550 alumnes de 10 centres educatius de la ciutat realitzant diferents activitats per fomentar la tecnologia i per crear referents femenins als àmbits de les STEM, com són, per exemple, la Limor Frayet, enginyera elèctrica propietària de la multinacional d'electrònica Adafruit, o la nostra ambaixadora Neus Sabater. El projecte Hipati és un projecte que es fa per donar espai a la dona, és el lema del projecte, i es fa per crear referents científics femenins catalans dins del que és la recerca espacial. A mi em van seleccionar perquè les promotores del projecte, que van ser la Mariona Badenes i la Carla Conejo, decideixen que no només sigui un projecte de dones, sinó que també sigui multidisciplinar i multigeneracional. En aquest cas, doncs, jo era l'investigadora més sènior de la plantilla. Hem estat a 5 centres de primària on han participat aproximadament 250 nois i noies de les escoles Can Vidalet, Isidre Martí, Joan Maragall, Lola Anglada i el Matilde Orduña. Amb elles hem realitzat l'activitat Connecta Dones Tech, una dinàmica per descobrir tecnòlogues contemporànies mitjançant el pensament computacional offline amb blocs de codi tangibles. Amb l'alumnat de secundària hem fet el taller Timeline Investigació, una activitat col·laborativa que combina la tecnologia amb la recerca de dones tequis referents. Han participat uns 300 joves d'instituts com la Maiola, l'Utmar, el Joaquim Blume o l'Institut Severo Ochoa. També hem treballat de manera exclusiva amb més de 60 noies de cicles formatius que han après a crear chatbots a través de la intel·ligència artificial. Quina noia hauria de ser? El nom que buscar, quin és cada una de les bateries amb paper. Sí, és Més de 50 dones d'Esplugues han participat als 6 monogràfics de creació tecnològica que s'han realitzat a l'Esplulab, l'espai de fabricació digital de la ciutat. La temàtica dels tallers ha estat molt variada: fabricació digital amb biomaterials, impressió 3D amb ceràmica, wearables, roba electrònica, intel·ligència artificial, etc.
l'Esplolab també s'han realitzat 3 tallers STEAM a moda extraescolar, on han participat al voltant de 30 nenes i joves de la ciutat. Les més petites, les inventores musicals, han creat diferents instruments amb fabricació digital. Una ocarina maker amb impressió 3D i tall làser, o un piano electrònic programat amb Scratch. Les joves, les programadores Spike, s'han divertit construint tot tipus de robots i aprenent programació amb els kits de Lego. Aquest ha estat el resum de Més Dones al CUP 2023, un projecte que hem finalitzat amb èxit i que estem segures que ha contribuït a fomentar la igualtat de gènere a la nostra ciutat. Agraïm la participació i dedicació de totes les dones involucrades. Ens seguim veient el 2024 amb més activitats de Més Dones al CUP. Digue'm una de les coses que has fet al curs. Una mica d'Scratch i també KinkerCat. A través d'un programa de generació d'imatges m'ha modificat la veu. Hem fet vinilo, que és com les pegatines. Hem començat a construir el disseny 3D d'una cosa que imprimirem per fer una activitat amb un robot d'escriure els objectes. Us he escrit un parell de frases i sense ser jo la que estava parlant en aquell moment, ha replicat amb la meva veu i el meu moviment de boca el que jo li he escrit. I què és el que t'ha agradat més? Doncs ha sigut molt guai, m'he divertit molt. He après que les figures en 3D costen la vida. Anaves fent una cosa i deies, però això no encaja. I fas l'altra i dius, tampoc encaixa. Doncs m'ha agradat molt l'ambient que hem tingut durant tota la sessió. I és una bona oportunitat per aprendre coses. Però que al final, quan ja m'entens tot, és molt fàcil. Pues a mi m'ha agradat molt perquè era molt xulo, m'ho he passat molt bé i...